El dia de les esquadres de la regió policial metropolitana, la jornada festiva dels Mossos d'Esquadra s'ha convertit en un elogi a la tasca de col·laboració que han fet la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra en els darrers anys. Unes sinergies que ja han donat fruits. Els fets delictius han baixat pràcticament el 9% en els darrers dos anys a Barcelona. Em sento especialment orgullós i agraït, sincerament molt agraït, del grau de cooperació entre la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra. Per nosaltres això ha estat importantíssim. Per mi, com a alcalde, ha estat bàsic aquesta col·laboració. Un treball conjunt que fa que els indicadors en matèria de seguretat millorin. Aquesta col·laboració, afortunadament, es dona arreu del territori nacional, però Barcelona té, i us ho deia, i és una dada prou objectiva, unes particularitats prou diferents, per la pressió turística que té i per la complexitat de la pròpia ciutat. I aquesta és una ciutat on s'ha sabut treballar conjuntament. El conseller d'Interior també ha demanat als cossos policials un esforç extra. Ha reconegut que els caldrà estrènyer de nou el cinturó, alhora que els ha instat a continuar sent els garants de l'estat del benestar.